convidar-me a aquesta temporada i felicitats per el vostre llibre de la Hola. Molt bon dia. Gràcies, Denis. També gràcies a Jesús per haver-me convidat i moltes felicitats per la publicació d'aquest llibre i la feina que esteu fent els darrers 4 anys. Deixeu-me donar una notícia. Esteu nominats, això no ho sabies, però esteu nominats als Premis iPhone que donarem el dia 24 de febrer en el marc d'Expo d'Arni. També una petita revisió. Nosaltres fins a l'any passat, fins al mes de juny, era efectivament l'Associació de Learning Information Online, però estem en un món de canvi i practiquem el canvi i des del mes de juny passat, fa més d'un any, nosaltres ja som una empresa de serveis que ens dediquem bàsicament a organitzar Expo Learning, que el proper any ho farem a Madrid i a Lima. Des d'aquest punt de vista, jo només volia transmetre també quatre idees molt ràpides. Primer, començant què està passant avui en el món de l'empresa. Com us mireu, el que està passant és una crisi molt forta amb 4 milions d'aturats, amb més de 300.000 empreses que han tancat i, per tant, aquest any hem patit una situació en la que la formació ha quedat rellegada a un tercer, quart o cinquè nivell. La principal preocupació avui en el món de l'empresa és conservar el lloc de treball. I, per tant, tant els empresaris com els directors de recursos humans o de formació, la seva principal preocupació durant aquest any ha estat conservar, insisteixo, el lloc de treball. Per tant, hem tingut una baixada d'un 10% aproximadament en inversió en formació. Si no hi hagués un programa de formació bonificada en aquest país, segurament moltíssimes empreses farien molt més formació de la que estan fent. I davant d'això han sortit notícies, com segurament doncs, ho he llegit en els titulars, que gràcies a l'e-learning, o gràcies a la crisi, millor dit, a l'e-learning, ha pujat en aquest país. Aquesta notícia a nosaltres no ens agrada, perquè pensem que la formació ha d'estar sempre, contínuament, com a objectiu prioritari de totes les empreses. I no només en època de crisi, en època de crisi tan forta com la que estem vivint, doncs ha crescut efectivament a l'ERR. Això es podrà veure també a la nostra fira, amb moltes empreses que vindran i faran això. Cap a on anem en aquesta situació de crisi? Doncs, efectivament, cap a un model nou, absolutament nou de canvi, global. Moltes empreses, per exemple, al nostre sector de l'e-learning, els seus departaments de producció, diríem, la petita fàbrica de producció de continguts de materials, les tenen a Argentina, a Xile, etc. Cada cop més, els països emergents estan aportant un coneixement, una tecnologia i sobretot un cost de mà d'obra molt més inferior al nostre país i aquesta és una inflexió important que tenim. Moltes empreses estan plantejant fins i tot el tema de la formació a cost zero, a low cost, en temes d'intentar d'alguna manera pal·liar aquesta situació de crisi que per mi és la principal preocupació en aquests moments. Dintre d'això, les experiències que nosaltres podem aportar-vos, una que la coneixeu penso molt bé perquè a més hem participat en el vostre programa, és l'experiència de la Caixa. El plantejament de la Caixa, que en Genís també ha col·laborat força, és per nosaltres l'experiència més important que coneixem en aquests moments, no només a tot l'Estat, sinó també a Europa. De fet, estan rebent premis i reconeixements, no només nosaltres que li vam donar un darrer escolari que vam fer aquí a Barcelona, sinó també doncs, han rebut darrerament a Itàlia o França i altres països. El plantejament és molt senzill, és intentar portar al món de l'empresa la realitat que cada persona té en la seva realitat diària. Tant les xarxes, per exemple, tot el que pot aportar doncs, Facebook, LinkedIn o tantes xarxes professionals, la possibilitat de compartir fotografies, vídeos, etc. etc. Això està creant una plataforma nova, Virtaula, que ha permès que més de 23.000 treballadors puguin desenvolupar un nou model, un nou paradigma que està sent un punt de referència per moltíssimes empreses en les que estan donant llibertat als seus empleats, als seus treballadors, per compartir el coneixement. Per tant, la formació ja no recau només en el Departament de Formació i Recursos Humans, que és el que dicta la formació que té que fer cada persona en la seva àrea, en el seu departament, sinó que és a l'empleat, la persona, perquè el talent de l'organització no està en l'empresa, està en cada persona que conforma l'empresa. Perquè si aquesta empresa aposta per un desenvolupament, una carrera professional de cada persona i facilita les eines al seu abast,
doncs, estan donant fruit i estan donant un resultat magnífic com el que vam posar darrerament, perquè aquest projecte em sembla que va arrencar doncs, el mes d'abril, el mes de març, si no recordo malament. Per tant, és un model que jo poso com a exemple i que, insisteixo, està en el punt de mirar. Què ha passat aquest any? Pues, també sabeu que el procés de fusió, per exemple, de les caixes, tant a Catalunya com a la resta de comunitats, pues, ha provocat que tots els processos de formació o d'implantació de noves tecnologies i nous processos han quedat aturats, a l'espera de veure com queda el mapa, concretament en la banca, en el món de la banca de caixa, que és, per altra banda, el principal consumidor d'e-learning en el nostre país i també a altres països, i això ha provocat que molts processos d'implantació de noves tecnologies doncs, estiguin una mica a l'espera de sortir d'aquest moment de la crisi. El tema de la rentabilitat, jo volia també afegir que moltes vegades l'empresa el que busca és la rentabilitat, el negoci, i quan inverteix en tecnologia i quan inverteix en noves formes de coneixement i de formació, està buscant nous processos de producció, de gestió i, en definitiva, que l'empresa sigui cada cop més competitiva. Per tant, un empresari, quan fa una inversió en tecnologia, en eines, per millorar la seva gestió, el seu coneixement o la seva formació interna, òbviament està buscant també una rentabilitat econòmica. Casos que s'estan implementant o situacions diferents a nivell global, com el cas de Microsoft, Google o aquí tenim també a Catalunya el grup Intercom, són també exemples molt interessants de com s'estan compartint les eines en diferents. També volia afegir l'aparició darrerament, un any i mig aproximadament, de quatre noves universitats online. És un fenomen molt interessant que està passant a Espanya, que estan sortint empreses que estan creant universitats privades online. Tenim el cas d'Udima a Madrid, una universitat a distància de Madrid, que és de FED, tenim el cas de la UDIR, Universitat Internacional de la Rioja, que és d'una empresa que es diu CEPAL, amb seu a Madrid. Tenim el cas de VIU, una universitat de València, també que té capital privat, i una universitat impulsada també per al govern de Castellaleó a Burgos. Són projectes que estan començant, però que demostra que està canviant, que el programa també a la universitat en general està canviant. Malgrat això, nosaltres insistim i sempre veiem que manca una relació encara molt més forta entre el món només de l'educació, de la universitat i de l'empresa. Fa falta que les persones que es dediquen al món de la formació es donin compte que han de compartir més coneixement, no tant des del punt de vista vertical, que és el que s'està fent habitualment, sinó del punt de vista transversal. Aquí, en aquesta sala, hi ha professors d'escoles, de col·legis, d'escoles, del món de l'administració i imagino que també del món de l'empresa. Per tant, en el moment en què tothom pugui compartir o pugui conèixer les experiències que fan tant de l'administració pública, les escoles, les unitats o l'empresa, això ajudarà molt més al desenvolupament de la persona. Perquè avui en dia la persona, com he dit abans, és el motor del seu propi aprenentatge i no té una fidelitat absoluta en el món de l'empresa. La persona va sempre o acceptarà propostes de feina en ambients, en ecosistemes, que li permetin desenvolupar-se com a persona i com a professional. Les tendències clares que nosaltres veiem i que s'estan aplicant, bàsicament, passen pel que es diu com el cloud computing, alerta en aquest tema, és a dir, cada cop més tant els laptops o portàtils, computadors, etc., tenen més sobre, per tant, pugem al núvol, la xarxa, és a dir, els continguts en un magatzem. En aquest sentit, a nosaltres preocupa o reflexionem què passaria si Google tanqués d'avui per demà i què passaria amb tota aquesta informació i amb tot aquest material, etc., que està passant. Alerta també amb el tema de la mobilitat, és absolutament important, la connectivitat, els mòbils, els PDAs, els e-books que estan sortint amb molta força. De fet, nosaltres tractarem el tema de continguts digitals com a principal temàtica. El canvi que s'està produint, sobretot, ja ha començat en el món educatiu, amb la implantació, substitució del llibre de text per als continguts digitals, i això va pujant i arribarà també, evidentment, a la universitat i a la empresa. Les darreres ofertes i productes d'empreses que adapten aquesta tecnologia per innovar i aportar un nou paradigma de formació basat sempre en les competències de les persones i en el seu desenvolupament o carrera professional. Nosaltres proposem també un nou contracte, una nova manera de veure la relació en el món de l'empresa, aquest canvi que ja s'ha parlat, i proposem també que els sindicats entrin de ple en una
dinàmica en un canvi i que siguin motors de l'impuls d'aquest canvi forçosament. Ja no es poden negociar els convenis com es feien en el segle XX o pensar que les hores de formació estan limitades a un temps i a un espai molt concret. La formació és contínua, la formació és per al lloc de treball i la manera de compartir el coneixement amb les noves eines i les noves tecnologies que s'estan posant a l'abast de tothom implica una nova relació professional, una nova manera de treballar. També amb les noves generacions d'estudiants, és a dir, els natius digitals, amb això també volia esmentar aquest tema. I acabo amb petites reflexions. Es comparteix avui més el coneixement amb molts més mitjans tècnics que fa uns anys, per exemple. Està morint a l'email. Vosaltres heu tingut l'experiència d'enviar emails, no rebre resposta o d'estar saturats amb tanta informació. És l'objectiu de les xarxes socials o de compartir el coneixement, tenir cada cop més amics, entre cometes, a les nostres xarxes, compartint molt més el coneixement amb aquestes persones. Estem davant d'una nova manera de comunicació a través de Twitter, que diuen que serà el substitut de l'email en comunicacions ràpides, instantànies i per comunicar-nos com estan fent les noves generacions. Quin és el secret o motor per compartir el coneixement? En definitiva, el panorama que nosaltres apuntem i que veiem és, en resumides comptes, de crisi, d'una forta crisi, això volia que és clar, i això és una crisi que està afectant molt a les nostres empreses, i de canvi que s'ha de produir immediatament a partir de la interacció del món empresarial, del món sindical i també del món de l'administració pública. Moltes gràcies.